Bueno, la mesa d'avui hi ha hagut un aspecte bo, que ha estat que hem concretat hi ha una data de retorn de primers 44 dies meritats per a tothom. Aquesta data de retorn és mes de març, és el més immediat que hem aconseguit. Aquest punt, diguem, és el punt que hem vist conforme, però amb la resta d'aspectes la nostra disconformitat és absoluta. I així nosaltres entenem que ara que el govern vulgui ressuscitar un acord de govern de l'any 2012 en el qual se'ns retallava el 5%, doncs ara no toca i el govern pensa ressuscitar-lo. Tampoc toca ara mateix mirar cap a una altra banda i no contemplar pagament d'interessos. Aquests diners es van treure il·legalment. Aquests diners no tenien que haver sortit de les butxaques dels treballadors l'any 2012. Entenem que el govern ara hauria de pagar interessos. Un altre aspecte és que hi ha molts col·lectius i molts milers de treballadors que havien meritat molt més de 44 dies. I el govern en aquest moment mira cap a una altra banda. Potser algun altre sindicat està conforme i això ho considera un acord, però per part de la UGT aquests aspectes més que justifiquen la nostra estratègia judicial, que continuarà demanant pagament d'interessos, demanant que no ressusciti aquest acord de retallada del 5% i demanant molt més que 44 dies, demanant la totalitat de la paga que ens van treure. Ja solament en alguns col·lectius la part meritada és molt més que aquests 44 dies. I en aquest sentit, tal com us havíem dit, han estat les estratègies de la UGT les que han fet canviar de parer el govern i ara modifiqui d'aquesta manera. Com que les seguim veient encertades, seguirem endavant. Nosaltres no cedim. Hem aconseguit aquests 44 dies per a tothom i el mes de març, però entenem que no és suficient.